Bon dia, voldria agrair a l'organització que m'hagi convidat també per participar en la preparació d'aquest congrés. La veritat és que la segona taula, el grup de treball de la segona taula, ens hem sentit molt còmodes des del començament. Hem estat molt, jo diria que bastant o molt productius, no? I hi ha hagut una dinàmica de treball que jo ara resumiré en 3 punts, no? El títol de la taula és Societat digital i salut mental, aspectes psicopatològics, aspectes clínics. No? Hi ha un primer punt que és el que fa referència al context. No? És a dir, hem fet com una mena de cercles concèntrics. No? Hi ha un cercle que és el més exterior, que és el del context, no? I en aquest del context hem elaborat com 4 o 5 breus reflexions. No? La primera reflexió gira al voltant de que les noves tecnologies, està clar, vull dir, després d'escoltar Geni Roca, en fi, queda encara més clar, han contribuït a canviar i de manera exponencial la nostra vida i, com ens ha explicat ell en aquesta precisió, la canviaran d'una manera absolutament radical. Però hi ha una qüestió que volíem posar l'èmfasi, no? La ciència es mou amb la lentitud pròpia del seu mètode. No? A l'entorn aquest de la Covid s'ha dit, bueno, doncs hem de preparar una vacuna, doncs la prepararem en un any, en condicions estàndard, una vacuna es prepara en 10 anys. No? És a dir, que ara anem molt de pressa i això comporta una sèrie de riscos, però el que està clar és que la ciència té una velocitat de creuer, diríem, bastant lenta. No? Ara, en molts assajos clínics, doncs, bueno, s'han saltat etapes, s'han saltat passos, però el tema és que la ciència té una velocitat de creuer bastant lenta. Però la tecnologia té una velocitat de creuer molt més ràpida, molt més ràpida, en ocasions vertiginosa. No? I això té una incidència en tots els racons de l'existència humana. No? Bé, quan en Geni Roca ens deia serà més àgil segurament Telefònica o Google que el CatSalut. Bueno, sí, clar, perquè es mouen en un terreny més pel cantó de la tecnologia. No? Aquesta és una primera reflexió. La segona reflexió. El coneixement humà tendeix a augmentar, però els humans no per això es tornen més civilitzats i seguim sent propensos a tota mena de barbàrie. En l'últim llibre de l'Edgar Morin, que té per títol Canviem de via, fa una referència bastant irònica respecte a un llibre que en el seu moment va generar molta polèmica. El llibre traduït al castellà deia Los Ángeles que llevamos dentro, de l'Steven Pinker. No? I l'Steven Pinker manifestava en aquest text un optimisme i una eufòria que la realitat no confirmen de cap manera. No? Ell deia que seríem molt més feliços, que la violència pràcticament desapareixeria del planeta. Anava una mica amb la línia d'en Fukuyama quan deia la fi de la història. No? Ja hem vist en què ha quedat les tesis del senyor Francis Fukuyama. No? Tercera reflexió. El problema que ens planteja la tecnologia en aquests moments no radica en la seva dificultat, sinó tot el contrari, en la seva facilitat. No? Els que treballem amb adolescents ens adonem que un dels grans problemes de conductes addictives als mòbils consisteix en que el cervell adolescent és un cervell molt immadur, però que té a les seves mans unes tecnologies d'alta sofisticació. Salvant una mica les distàncies. El general de Gaulle deia que les armes eren uns instruments massa complexos per deixar-los en mans de reclutes. Doncs, ara també podríem dir que determinat tipus de tecnologies són excessivament complexes com perquè quedin en mans de nens o adolescents. Hem de tenir en compte que ara ja nens de 4 anys ja maneguen els mòbils, ja naveguen per internet i fan no sé quantes històries. No? Però, en canvi, els seus cervells i les seves ments evidentment no han tingut temps de madurar. I això planteja un problema. No? Una quarta reflexió és que observem i constatem dia a dia que s'incrementa el nombre de persones que se senten molt més còmodes, se senten molt millor en el món virtual. No?
El món virtual els ofereix l'oportunitat d'assumir formes de vida imaginàries, identitats simulades, creació d'històries fantàstiques. I la veritat és que, per exemple, alguns pacients amb patologies greus ens han explicat que en l'època, sobretot en la primera època del confinament, s'han estabilitzat. I em deia, recordo una pacient, em deia, jo ara estic molt més tranquil·la perquè, com que tenim prohibit sortir al carrer, i per mi sortir al carrer és un problema, doncs ara estic molt més tranquil·la justament perquè no tinc l'obligació de sortir al carrer. La família li deia, has de sortir al carrer, t'has de relacionar amb la gent, però per a aquesta persona sortir al carrer és un problema perquè la mirada dels altres és sempre per ella una mirada persecutòria. En tant que aquesta mirada persecutòria desapareix perquè ja no surt al carrer, s'estabilitza. Per tant, és una vessant a tenir en compte. I una última reflexió en relació a aquest primer punt és que l'smartphone es podem considerar que és la més extraordinària en aquests moments de les substàncies episòdiques de l'objecte, en especial de la mirada i la veu. L'incomparable paper que té aquest petit aparell conquerit no es pot explicar únicament pels seus serveis que dona. No hi ha cap altre objecte que hagi condensat la libido com de la manera i amb la intensitat que ho condensa un smartphone. Deia un company nostre, i nosaltres podem passar un dia sencer sense cotxe, podem passar un dia sencer sense companyia, sense la família, sense la parella, podem passar un dia sencer sense veure la televisió, sense llegir un llibre, sense escoltar la ràdio, fins i tot sense menjar. Però què ens passa si un dia ens quedem sense mòbil? Ja ens agafa de tot, ja ens agafa angoixa, ens agafa irritació, ens pensem que ja estem desesperats, que estem perduts, que estem desconnectats del món, mare de Déu, què faré a partir d'ara? És a dir, és una reflexió a tenir en compte. Aquest és el primer punt. El segon punt fa referència als efectes sobre la ment i el cervell de l'ús sistemàtic de les pantalles. I deia un sociòleg nord-americà, deia que a mesura que el cervell evoluciona i situa el seu punt de mira en les noves destreses tecnològiques, s'allunya d'habilitats socials fonamentals, com per exemple les de llegir l'expressió facial en una conversa o captar el context sentimental d'un gest subtil. I explicava, les xarxes neuronals del cervell dels anomenats nadius digitals difereixen molt de les xarxes neuronals del cervell dels immigrants digitals. Sobre això ja s'està treballant molt. Som testimonis de l'apertura d'una escletxa, d'una bretxa cerebral entre les ments dels més joves i les ments dels grans. El cervell de la generació jove està connectat de forma digital des de la infància i moltes vegades a expenses del cablejat neuronal que controla les destreses de les persones de realitzar una cosa després d'una altra. És el famós problema de les ments o dels cervells multitask. Més qüestions en relació a aquest punt. Sabem que els medis digitals tenen una elevada capacitat per crear addicció i que a la llarga poden provocar problemes en el cervell i en la ment. I deia un psiquiatre, Manfred Spinzer, en un llibre molt interessant que té per títol La demència digital, deia el següent. Sabem que els medis digitals tenen una elevada capacitat per crear addicció i que a la llarga lesionen el cos i sobretot la ment. El cervell s'atrofia perquè no se l'utilitza a ple rendiment. L'estrès destrueix neurones i les cèl·lules que neixen no sobreviuen perquè no són utilitzades. La demència digital, que és el títol d'aquest llibre, es caracteritza per la incapacitat creixent d'utilitzar i de controlar a gran escala tot allò que s'ha aconseguit mentalment, els logros mentals. Per exemple, pensar, tenir voluntat, actuar, on està un, qui és un. Aquestes són una sèrie de reflexions que jo he tret de sociòlegs, de neurobiòlegs, del Gary Small, del Manfred Spinzer, del Nicholas Carr, etc. I el tercer punt
ja és el més concret, és ús i abús de les pantalles en els diferents trastorns mentals. No podem ser exhaustius, nosaltres vam plantejar en el grup de treball unes quantes categories. La primera és el famós TDAH, el famós trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat. Quan el Parlament de Catalunya ens va encarregar, ja fa ara 10 anys, un estudi sobre de quina manera el trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat i el trastorn de conducta tenia una especial incidència en el marc escolar, vam poder comprovar, perquè vam anar a moltes escoles, vam entrevistar professors, professionals dels EAPs, professionals del Centre de Salut Mental Infantil Juvenil, etc., vam poder constatar que moltes vegades nens diagnosticats de TDAH mostraven una remissió total, una desaparició de la seva simptomatologia quan estaven entregats a una tasca d'un videojoc. És a dir, quan estaven concentrats en un videojoc desapareixia tota la hiperquinèsia, la hipermotilitat, desapareixia el dèficit d'atenció. I a partir d'aquí vam contactar amb el Centre de Visió per Computadora de la Universitat Autònoma de Barcelona i amb el Departament de Matemàtica Aplicada de la UB. I els vam proposar fer un estudi amb tècniques d'intel·ligència artificial i visió per computadora. El que vam fer va ser gravar, òbviament, amb el consentiment informat, nens que havien estat diagnosticats de TDAH i els vam col·locar en dos contextos diferents. Un context era el de fer un exercici que ja els preguntaven qui era el més avorrit per ells, doncs fer un problema de matemàtiques o fer un problema de gramàtica. Ja ho fèiem així, és a dir, buscàvem contextos en els quals no estessin motivats. I el segon context era, quin és el teu videojoc preferit? Doncs aquest. Doncs aleshores els col·locàvem davant d'una tasca de jugar amb aquell videojoc. Es gravava, és a dir, es filmava, i després, amb tècniques de visió per computadora, s'analitzava la quantitat de moviments que feien aquests nens quan estaven en un context i en un altre. Les gràfiques que les vam mostrar ja en un congrés anterior són claríssimes. És a dir, la hiperquinèsia desapareixia totalment. I aleshores el que vam plantejar era, probablement, l'anomenat TDAH, més que una malaltia mental, a un dèficit dopaminèrgic, que era la hipòtesi que durant molts anys, obeeix més aviat a un problema de motivació i d'entrenament mental. De manera que quan el nen o l'adolescent estan practicant, és a dir, estan desenvolupant la seva activitat mental al voltant d'una tasca que els motiva, tota la simptomatologia del TDAH desapareix. Tot això fa que ara, l'altre dia vaig escoltar-ho en una reunió amb el CatSalut, que ara ja no es parli del TDAH com un trastorn mental o una malaltia mental, sinó que es parla com una disfunció que ja epistèmicament ja és una altra història. Un altre tema, l'autisme i la psicosi. Bé, tant arran del confinament com amb observacions fetes en centres d'educació especial, el que veiem és que el treball, les tasques fetes davant d'ordinadors, vull dir, jugant en videojocs, serveixen, entre cometes, ho dic així entre cometes, per modificar o per pacificar greus alteracions de conducta amb nens diagnosticats d'autisme, de trastorn d'espectre autista o de psicosis d'inici a la infància. La tercera vessant són els comportaments addictius en l'ús de les pantalles. Aquests comportaments addictius s'han de plantejar des de dues vessants. Primera, la utilització de la pantalla per una conducta addictiva, és a dir, per exemple, el ciberpòquer, la ciberruleta, és a dir, l'ús que, sobretot, molts adolescents i adults joves fan de les pantalles, però perquè ja hi ha una addicció prèvia, és a dir, una addicció al joc, que en aquest cas és un joc en línia, és a dir, és un joc a través de la pantalla. Però després hi ha una altra addicció, que és el d'estar navegant constantment i d'una manera erràtica, però sense que hi hagi, diguéssim, l'addicció està amb l'ús de l'instrument, no amb el contingut de l'instrument. Una altra reflexió és que això l'Anna Robert ens va fer del grup, de l'equip,
va fer molt d'èmfasi era el tema de les conductes autolesives i dels suïcidis. Sabem que el fet de que un adolescent publiqui, pengi per internet que té una intenció de suïcida o que va suïcidar-se, això pot provocar tota una sèrie de suïcidis en cadena, que per tant s'imposa aquí una reflexió molt seriosa. I finalment, el tema de les conductes psicopàtiques. El problema de la utilització de la pantalla en funció de la violència o de cara a la violència és que es banalitza la violència. És a dir, reprenem una altra vegada el tema de la Hannah Arendt, no? Quan conceptualitza el problema de la banalització de la violència en el sentit de que, per exemple, doncs, en casos per exemple, el dramàtic cas de la Manada, un grup de psicòpates violen una noia, ho graven i després ho fan circular per internet. Doncs tot això són les reflexions que hem anat fent. A partir d'aquí, més o menys ja tenim estructurades el taller i la taula. Hem de concretar més les persones, però per dir-vos que ja ho tenim bastant avançat i que jo crec que en les pròximes reunions ja acabarem de perfilar els noms i concretament els títols de les ponències. Moltes gràcies.